Després de les presentacions de les falleres majors de Dénia, li ha tocat el torn a la falla Campaments i ho ha fet des del record de la falla. Soc amiga del vent, per a que la brisa m'apropi a les vostres ments. Els diré que els que pensen que els records són tan sols records que no obliden el temps, perquè sempre es pot descansar i per el vent deixar els vostres records volar. Sé que existís perquè vosaltres m'heu imaginat i espere, impacient, a que em doneu vida en cada relat. L'essència del nostre avui és el record permanent del nostre passat. Confiem en el teu pas ferm, guia dels que com tu han sentit el que tu sents. Sentiments compartits en el passat i el present, on escriurem una vegada més les notes que anunciaran que aquest és el teu moment. Rebam en peu al nostre president. Zapata, president de la Falla Campaments. Benvinguts a la presentació de la nostra Falla Major i la seva Cort d'Honor. És per a nosaltres un honor que ens acompanyeu aquesta nit. Avui, com a president de la Falla Campaments, vull donar les gràcies a les persones que des del primer moment m'han recolzat en tot el que he necessitat. Cristina, gràcies per acceptar acompanyar-me en aquesta aventura. Estic de segur que anem a viure-la al màxim i espero que guardes la meva estima cada moment que passem junts. Álvaro i Carla, no havia dubte. Sou l'energia que necessiten en els pitjors moments. Viviu cada segon i disfruteu. Teniu el privilegi de capçalar la millor comissió infantil de Dénia. Rosana, José, Anna, Ivan, gràcies per tot. Junt a Trini i Salva hem format un equip perfecte. Presidents, Falles Majors i Acompanyants 2017, ara comença tot i anem a deixar el llistó ben alt. És tot un plaer compartir tantes vivències a vosaltres. A la meva família, gràcies per tot i per tant. Sense la vostra ajuda, res seria possible. Gràcies a tots i visca la Falla Campaments. L'acord d'honor de la Fallera Major ha sigut la següent en pujar a escena. Un acord d'honor, en aquest cas, formada per 16 falleres. Senyores i senyors, l'acord d'honor de la nostra Fallera Major. He vist els teus ulls imaginant el camí. Nit plena de mirades, on la negror és preludi de l'alba. Puc sentir la teua inquietud. Ja he vist abans eixa mirada. Note el teu cor bategar. Plenaràs la meua ment amb els teus records i es pintaràs amb les aquarel·les dels teus colors. El vent anuncia que arriba el moment. Puc recordar tot el que sents. I ara imagina, respira, somriu. No digues res, acosta't i dona'm la mà. Aquesta nit, vine amb mi i farem
camí. Carres del passat exercici en un discurs conjunt s'acomiadaren del seu any en paraules d'agraïment. Que sí, si no s'ha acabat la festa, veritat. Gràcies a tots per compartir aquest any que de segur quedarà per sempre en els nostres retines. I com no, l'enhorabona als que fan família 2016 que cresga. Bé, crec que no queda res per dir, no? Clar que sí. Visca Adenia, visca les falles i visca la falla Campaments. Moments d'emocions i sentiments viscuts aquesta nit en l'exaltació, realitzada en aquest cas pel pare de la fallera major. Hola, Cristina. Crec que ni tu ni jo ens creiem encara que estigui així. Em vaig mirant a l'estrany més bonic junt a la teva germana. Però a pesar de que els dos sabem lo difícil que era això per a mi, quan em van dir, Salva, has de ser tu el seu exaltador, no vaig poder negar-me. És més, no vaig dubtar ni un segon en acceptar, perquè sabia que llavors em regalaria aquest somriure teu que tant es agrada. Això és tot una aventura tant per a tu com per a nosaltres, Trini? En aquest any hem après més de falles que de tallar-se en tots aquests anys treballant en el taller. Encara recordo aquell any de fa 6 anys que tota decidida, perquè tu quan prens una decisió em vaig dir, papis, vaig a ser fallera de la falla Campaments.
Sí, finalment la teva benvolguda amiga Soraya ho havia aconseguit. Sempre ahir per a les més grans locures. I sense dubte, a pesar de no entendre ni ta mare ni jo ben bé aquest món de les falles, vam emprendre aquesta aventura. I així és com vaig començar en aquesta petita família i a poc va anar creixent la il·lusió i el compromís. La falla s'havia fet en un trosset del teu cor i del teu somriure. Així va ser que els anys passaren i 6 anys després, acabat el 19 de març, no sabies ara anava a passar, què anava a passar. Nerviosa de dalt a baix i llavors una crida en la que tot va canviar. Àngel volia que fores la seva fallera major. Des d'aquest moment fins al dia d'avui hem crescut tots, hem après, hem disfrutat, hem rist, també hem plorat i hem tingut nervis, però sobretot hem anat volent més i més a aquesta falla i a la gent que forma part d'ella, gràcies a aquest amor tan gran que tu sents per ells i el que fan cada dia. No és cap dubte de que aquesta banda que hi ha lluïsses envoltant el teu muscle estarà ben representada, mitjans treball, amor, alegria i humilitat, tot allò que tu és. Estem molt orgullosos de tu. Disfruta, que nosaltres estarem així per el darrer tu. T'estimem, Morronguito. Senyors, senyores, vos presento la meva filla, Cristina Moll i Vargas, fallera major de la Falla Campaments 2017. Les mostres d'afecte van estar a càrrec per part de la Comissió de Festes de la Mare de Déu, en aquest cas, el fester Jaime Donderis. La regidora d'Igualtat, Elisabet Cardona. Els infantils de la falla, Carla Vinaròs i Álvaro Pérez. I la fallera major de Dénia, Inés Alacreu, acompanyada pel president de Junta Local Fallera, José Antonio Monsonís. Tancant l'acte, les paraules de Cristina Moll, fallera major 2017 de la Falla Campaments. És un plaer per a mi poder-me dirigir a tots vostès com a fallera major de la Falla Campaments.
la falla la que pertany des de fa uns anys i la qual em va rebre amb els braços oberts com si fora una més d'aquesta xicoteta família. Tot va començar un 27 de març i des d'aquell dia estic vivint un somni. Un somni plens de moments que estan fent que aquest any estiga siguent inoblidable, on treball i esforç s'entremesclen en diversió i emocions. Tot començava a fer-se realitat amb els primers actes com a fallera major, com la treta dels càrrecs de les altres comissions falleres, on vaig conèixer molta gent nova, gent immillorable per a formar part d'aquest somni. Sí, sou vosaltres, falleres majors, presidents i consorts 2017. Aquest és el nostre any i lo vol començar ara. Esteu preparats? En un obrir i tancar d'ulls, aquesta aventura ens va dur al dia del faller, en el que el somni es va fer oficialment realitat, siguent presentats com els nous càrrecs de la falla Campaments. A més, vam acomiadar els càrrecs 2015-2016, Yolanda, Borja, Lluna i Ethan, els quals han deixat ben alt el càrrec. Sou un exemple a seguir. Heu gaudit de cada moment i heu representat l'esperit de la falla Campaments. I uns dies després va arribar un dels moments més esperat, el dia per què van treballar durant mesos. L'obra d'art creada pel nostre artista José Gallo i tota la comissió va omplir de llum i color els carrers de Dénia. Els somnis de Catrina es van fer realitat gràcies a l'esforç i la il·lusió que vau depositar. Gràcies a tot l'equip Carrusel per fer-ho realitat. Però tranquils, que encara ens queden molts moments per viure, perquè l'aventura no ha fet més que començar. I, sense cap dubte, sé que serà la millor de les meves aventures, perquè puc dir ben alt que sou una gran comissió. I en este somni tinc que fer una menció especial a la persona per la qual avui estic aquí, Àngel. Qui ens diria que aquest any estaríem tu i jo a Ciutat com a fallera major i president? Portes tant fallera i això es nota. Gràcies per comptar amb mi per a viure aquest any tan especial, un any que mai oblidaré. No podria haver tingut un millor president. Però no estem a soles. Me'n recordo de la pregunta que et vas fer. Puc saber quins seran els nostres càrrecs infantils? I no vas poder donar-me una millor resposta. Carla, la meva xiqueta, tota una princesa que amb el teu somriure enamores a tot el món. Álvaro, el nostre xiquet timidet, però que quan es solta ja no pots parar-lo. Junts formeu un tàndem perfecte. Sou uns grans representants de la nostra xicalla. I com no, he de donar les gràcies a les vostres famílies, que estan ahí en tot moment. Hem format una família fallera que mai oblidaré. I no puc acabar sense donar les gràcies a les persones més importants en este somni. Mamà, papà, gràcies per fer aquest any, que aquest any puga somiar i viure aquest regal que m'heu donat. Gràcies per ajudar-me en tot, per satisfer els meus desitjos, encara que costa un poquet. I Sandra, ai, el que m'has d'aguantar. Però fas que tot siga fàcil, que no hi hagi problema i que gaudisca sense preocupacions. Gràcies. I finalment, als meus amics i amigues, per estar sempre reconciliant-me en tot, perquè quan van saber que anava a ser fallera major es van tirar les mans al cap. Però la seva resposta va ser, en què podem ajudar? I aquesta pregunta perdura per tot l'any. Gràcies per fer-me sentir especial. Guapa! I què pensaves, que no anava a dir-te res? Com puc oblidar a la meva delegada femenina, a la meva companya de batalles, a la meva amiga Soraya? Fas que no em falte detall, que tot estiga a punt i des de ben lluny no m'obligues ni un segon. Gràcies de tot cor. No voldria estendre'm més. Gràcies a tots per acompanyar-me en esta nit tan màgica. Bona nit, visca Dénia, visca les falles i visca la falla Campaments.